Papa, has agafat el desodorant? Ai, sí, fill meu. És que, mira, saps què passa? Té una rascadeta i li volia fer una capa de pintura. I és gaire important que el desodorant tingui una rascadeta? Molt important, fill meu. No se sap mai què pot passar. No t'estàs passant una mica controlant-ho tot? Roger, fill meu, no cridis. Aquesta casa no és el que era. Ai, Déu meu, això ja no és el que era, això és un caos. Has de canviar, Roger, has de canviar. Escolta, això, el caos és creatiu. El que has de fer és comportar-te d'una manera que satisfaci el teu pare. Sigues com ell vol que siguis. Margarita. Margot! Què vas? Que vas de viatge? No. He vingut a passar una temporadeta aquí. No. Això no pot ser una comuna d'ocupes dormint per tot arreu. Així hauré de dormir al teu llit, Ricard. Esclar que sí. Tu dormiràs al meu llit. I jo? On dormiré jo? Rogeret, el puzzle. Cada peça al seu lloc. Saps? El teu pare parla quan somnia. Només cal interpretar els somnis i sabrem què vol. I ja ho tinc! He entrat en aquesta web d'interpretació dels somnis i resoldre un puzzle vol dir estudiar una carrera universitària complicada. He decidit que vull estudiar. Dansa del ventre. No, biotecnologia aplicada. El teu pare és un corcó. T'hauries de seguir la corrent. Ja, però és que a mi no m'agrada fer punt de creu. Coño, i a mi tampoc. I mira el que em va fer fer. I com li agradaria que dormís el Roger? En general, què li agradaria que fes? Que formés una família, Gulag. I que tingués una feina fixa, i que cotitzés a la Seguretat Social, i que tingués un pijama per cada dia de la setmana. Però alguna cosa més, no? Que jugués al tennis. Bon dia, família. He descobert que portava dins meu la llavor del tennis i avui... Pam! Ha sortit. Pam! I alguna altra llavor més? Sí. Buscaré feina. Fixa. Molt bé. I què més? Crec que ha arribat el moment de formar una família, de pagar una hipoteca. Però què us penseu? Què et penses? Que perquè he estat 9 anys a la presó no sé veure les coses, eh? No dormiré mai més amb tu. Guggenheim. T'has passat molt, Roger. El meu pare hi havia untat a un catedràtic de farmàcia i a un altre de filologia catalana. Mira, el Ricard no començarà una nova vida fins que no senti que tu ets un home de profit. I a 2:15 tenim dansa del ventre. Dansa del ventre. Un moment, nenes. Jo no penso fer dansa del ventre, Roger, si et vols desfer de mi, hauràs de suar.